Generalitat de Catalunya, Departament de Cultura. Venim de lluny, veus de la cultura popular catalana. Barcelona, 25 de maig del 2023. Entrevista a Joaquim Cubero, Júlia Galobart i Òscar Crespo. Els tres joves reben l'equip del Venim de Lluny asseguts en una taula allargada, en una de les zones de consulta de l'edifici de la Filmoteca de Catalunya. En Joaquim, a la banda esquerra, la Júlia, al cap de taula, i l'Òscar, a la dreta. Al seu darrere hi ha fileres de prestatgeries amb documents i llibres de consulta. Damunt la taula hi ha distribuïdes diferents fotografies i documents relacionats amb l'entrevista que estem a punt d'escoltar. Jo sóc l'Òscar Crespo-Bonés, sóc musicòleg i avui us presentarem doncs, la nostra tasca que hem dut a tema aquí a dins de la Direcció General de Cultura Popular relacionada amb les fotografies de l'Hort del Cançoner. Jo sóc la Júlia Galobart, musicòloga també, graduada a l'Autònoma com l'Òscar i actual estudiant d'Humanitats, del Màster d'Humanitats. Jo sóc el Joaquim Cubero i sóc intèrpret de jazz i música moderna, instrument bateria, graduat a l'ESMUC i actualment amb els meus companys aquí a la Direcció General de Cultura Popular. L'obra del Cançoner Popular de Catalunya. Bàsicament, l'obra del Cançoner Popular fou un projecte privat, finançat a través de fundacions privades, principalment la d'en Rafael Patxot, i la Fundació de Concepció Rebell. I bàsicament l'objectiu d'aquest projecte era doncs, de recollir el major nombre de música i cançons dels territoris de parla catalana i doncs, agrupar-los i doncs, mostrar-los al públic doncs, tot aquest patrimoni que hi havia a Catalunya. Sí, sobretot també l'apunt que es tractava de tradició oral, de música tradicional, algú molt efímer, i que era important recollir-ho en aquell moment perquè no es perdés, per poder-ho conservar i que ens hagi arribat a dia d'avui i que ho puguem estar treballant a dia d'avui. Mm-hmm. Potser va parlar de les fotografies del fons. Per què hi ha fotografies al fons de la Cançoner? Bé, prèviament a l'obra ja hi havia hagut alguns projectes que havien començat a utilitzar la fotografia des d'un punt de vista científic i a Catalunya aquests treballs prenen molt de protagonisme. Aleshores, el tema del recull de la cançó popular ja era una matèria que venia des de finals del segle XIX i a Catalunya, a la península, millor dit, va haver tres projectes que van utilitzar la fotografia per documentar el camp etnogràfic, o almenys al meu entendre, tres projectes principals. D'una banda, l'Arxiu d'Etnografia i Folklore, que es va fundar el 1915. D'altra banda, la tasca de la fotògrafa nord-americana Ruth Anderson, que va deixar constància a partir de la fotografia de l'Espanya dels anys 20. I també la tasca del musicòleg folclorista i compositor nord-americà Kurt Schindler, que també va estar durant els anys 20 a la península i va utilitzar també la fotografia per documentar el camp etnogràfic. A finals de segle XIX, amb la Renaixença catalana, comença la intenció de fer aquest recull de la cançó popular per tal de recollir l'element identitari català. Fruit del que deien ells abans, d'aquesta mena d'urgència per copsar tot allò que resta aparentment inalterat, doncs sorgeix l'obra del cançoner en un moment en el qual els modes de vida tradicionals es veuen amenaçats, si més no alterats, transformats a causa de la industrialització i de la constant tendència d'un món urbà cap a un món, d'un món rural, perdó, cap a un món més urbà. I per consegüent doncs, sorgeix aquesta urgència per copsar tot això que des d'una mirada idealitzada i en part nostàlgica doncs, no es vol que es perdi i que d'alguna manera doncs, resta aparentment inalterat. A un nivell molt més concret, fer fotografies fou una ordenança del mateix Consell Consultiu que havia endegat aquest projecte
I llavors des d'aquest consell consultiu, des de la mateixa obra de cançoner, doncs, van ordenar, entre cometes, perquè el document que ho descriu això, es diu així, són ordenances per les missions, doncs descriu que els missioners durant les missions havien de recollir tant la lletra com la música, com fer fotografies. O sigui que fins i tot des de la mateixa obra del cançoner doncs, es va doncs, diguéssim que manifestar aquesta voluntat de fotografiar, doncs, tal com ha dit en Quim, doncs, aquest patrimoni de Catalunya. Quantes n'hi ha de fotografies? Un nombre total? 7.160. S'ha de tenir en compte que moltes estan repetides, però documents fotogràfics n'hi ha 7.160 en total. Sí. I estem parlant dels anys... No sé si ho he dit abans. Entre el 22 i el 36. Entre el 22 i el 36. Tot i que hi ha una missió que va ser posterior a la Guerra Civil, però diguéssim que... Voluntària. Va ser voluntària i... Per part de Palmira Jaqueti, l'any 40. I crec que no tenim fotografies d'aquesta missió en concret. No. O sigui, aquesta missió no tenim un recull fotogràfic. Bé, ara les fotos aquestes són aquí, a la Direcció General de Cultura Popular. Són a l'Abadia de Montserrat. Tenen un fons allà de l'obra del cançoner i allà estan tots els documents originals. Com van tornar de l'exili. Exacte. Una part va venir de Barcelona, l'altra de Suïssa, però tots van acabar allà per la voluntat del mecenes, de Rafael Patxot, que ho va voler així. Ell va morir el 64 a l'exili, voluntari, i va deixar instruccions als seus nets de que quan a Catalunya hi hagués democràcia i el dictador fos mort, els documents, no només els de l'obra del cançoner, sinó molt altre material folclòric que venia de les seves fundacions o dels seus mecenatges, podrien tornar a Catalunya, però que no havien de tornar a una institució pública. I com que la família ja havia tingut relacions prèvies amb l'Abadia de Montserrat, doncs segurament per aquest motiu allà es va considerar un bon lloc. I estan allà els originals tots. I Montserrat, concretament, què és el que es va fer amb això? El 91 van arribar els primers documents, van arribar en tongades diferents, i en aquell moment l'encarregat de col·locar-los i d'ordenar-los i tractar-los va ser el pare Josep Massot Montaner, que ens va deixar aquest curs. I ell va dedicar la resta de la seva vida a aquest projecte. Ell el que va fer va rebre tot aquest material, que com dic va arribar d'una manera també prou desordenada, i el va ordenar i el va inventariar, va establir un sistema de classificacions intentant ser el màxim fidel tota l'estona a l'ordre original, i, o sigui, per missions i a la forma original del material. I ell el que va fer va ser això, va fer un inventari, una classificació més sumària, més genèrica de tot el fons, a partir de les sèries, del que són les sèries documentals segons procedència, segons on havien arribat els documents. Quan va arribar a Montserrat va arribar una quantitat de material que era patrimoni, i una manera d'agrair que tot això hagués arribat era fer el tractament d'això i difondre, perquè l'objectiu original de tots aquests projectes era que fossin entregats al poble, fossin part de... Aleshores, la manera de fer això era, per una part, tractar el material, que és la primera part que es va fer, aquesta, que deia una classificació més sumària, que es va encarregar a l'Abadia, però també s'havia de donar a conèixer això. Una manera de donar-ho a conèixer era digitalitzant-ho. Bueno, en aquell moment primer es va microfilmar, i això ho va dur a terme la Generalitat. I per fer això es va haver de signar un conveni a l'any 93 entre l'abat de Montserrat i el conseller de Cultura del moment. I en aquest conveni el que es deia era això, que Montserrat s'encarregava de fer un inventari, una classificació del fons de manera més general, i la Generalitat s'encarregava de digitalitzar-ho, tenir una còpia digitalitzada tant aquí com a la Biblioteca de Catalunya, i donar suport a les publicacions i investigacions que es volguessin fer en relació a l'obra del cançoner. Mentre, a la vegada, s'anava fent una catalogació més al detall de tot el material, perquè a la llarga això es pogués donar a conèixer a tothom fàcilment, no només a partir de la consulta dels materials. O sigui, que vosaltres us trobeu, quan arribeu aquí, què us trobeu? Les fotografies... Digitalitzades. Ja digitalitzades o encara microfilmades? No, ja posteriorment es van digitalitzar, sí. Ha sigut amb el que hem treballat durant aquests mesos. Sí, això abans no ho he comentat, però amb el sistema aquest de classificació
que també és algo molt clau per entendre com hem treballat nosaltres, és que aquest sistema de classificació que va establir el Pare Massot, que era per sèries documentals segons la procedència, és a dir, ell va fer 5 sèries. La sèrie A i la sèrie B, que eren les que s'havien quedat a Barcelona. Sèrie A eren materials recollits per Maria Aguiló, i sèrie B, la B és de Barcelona, dels materials que van arribar aquí, ja siguin memòries, obres presentades a concursos, fotografies. A la sèrie B hi ha fotografies, aquí només n'hi ha 72. I en aquestes fotografies, o sigui, són 72 fotografies que van venir de Barcelona, que van arribar de Montserrat a Barcelona. Però en aquestes fotos ja trobem informació, és a dir, això és una altra de les coses curioses de les fotos, que moltes tenen un revers on els missioners mateixos havien escrit el nom i algunes dades importants dels informants, que se'ls deia, de les persones que havien aportat aquelles cançons, perquè sempre retratava informants. Quan es retratava persones, normalment eren informants. Llavors hi havia aquestes dues sèries per una banda, després hi havia la sèrie C, que aquesta, la C suposem que ve de carpeta, el Pare Massot ho va dir així en un moment, que, perquè aquesta sèrie ja venia com numerada de Suïssa. La sèrie C i la sèrie S van venir de Suïssa, la sèrie C ja venia numerada, i la sèrie S eren els materials de Rossend Serra i Pagès, que el Rafael Patxot en va ser nomenat marmassó. I l'última sèrie, que és la que es va constituir més tard, és la sèrie F, que la F és de fotografies. La sèrie F es va constituir més tard perquè quan tots els materials que van arribar en un principi era una barreja de diferents tipus de materials, el que dèiem, concursos que s'havien fet en el marc de l'obra del cançoner, les memòries, el recull de cançons, i amb aquests materials venien sobres. 74 sobres van arribar juntament amb aquests materials que contenien únicament fotografies. I el Pare Massot al principi no els hi va fer el cas que després va veure que se'ls havia de fer, perquè aquestes fotografies es pensava que eren repeticions de les que ja hi havia enganxades, o sigui, com integrades dins de les memòries de les missions. És a dir, la sèrie B i la sèrie C, que eren les que contenien el material pròpiament de les missions que s'havien fet, les memòries, les cançons, allà hi havia fotografies enganxades, intercalades, a la vegada que s'anava com explicant el recorregut de la missió. I ell pensava que eren repeticions d'aquestes. Més tard es va donar que no, que eren complementàries, que sí que n'hi havia moltíssimes que estaven repetides, per això abans sí que dèiem que les 7.160 fotografies s'ha de tenir en compte que n'hi ha moltes de repetides, però n'hi havia de noves. I això va fer que constituís aquesta sèrie específicament fotogràfica, degut a que, bueno, és això, hi havia tot un gruix de material a part, que eren fotografies, que complementaven la informació, però eren fotografies. I nosaltres hem treballat a partir d'aquestes tres sèries, a partir de les fotografies de la sèrie B, de la sèrie C i de la sèrie F. Vam començar per la sèrie F, el procés de catalogació, que és on estava el gruix principal, i després vam seguir amb la B i la C. I els números són unes 72 fotografies de la B, a la C són unes 3.400 i pico, i a la F unes 3.600. La vostra tasca. Nosaltres, tots tres, el que hem fet ha sigut, doncs, descriure les fotografies per, posteriorment, poder compartir-les a tothom. Tothom que estigui interessat, doncs, poder, doncs tenir la possibilitat de consultar la informació de les fotografies, de consultar, doncs aquesta informació. L'objectiu final seria aquest. Sí, el que hi ha disponible. Era doncs, compartir el fons fotogràfic de l'obra de cançó popular. Era l'objectiu final. I ara, doncs, i que el lloc concret on estan aquestes fotografies penjades és via internet, és el calaix de Gencat, una mena de repositori que després ja, o sigui, després en parlem. I era això. La catalogació, concretament, què entenem per cataloguem això? Nosaltres quan vam començar aquest procés, doncs, primerament ens vam haver de familiaritzar-nos amb tot el contingut de l'obra per saber quin era, doncs, l'abast de tota la gran quantitat de material que hi havia.
I llavors ens van dir això, que la nostra feina era doncs, catalogar tot el conjunt de fotografies a partir d'una sèrie de camps de descripció per després doncs, utilitzar-los per penjar-los al calaix, aquest famós calaix. Llavors, doncs, utilitzant un model que és el Dublin Core, que és un model de descripció de documents, en aquest cas, en el nostre cas, documents eren fotografies, doncs vam utilitzar una sèrie de camps. Concretament vam fer servir uns 10 o 12 camps, entre els quals hi havia doncs, el número per identificar la fotografia, el títol de la fotografia, les dades concretes on es van realitzar aquestes fotografies, el lloc on es van realitzar, i més concretament, la informació més interessant, que era doncs, aportar qui eren aquestes persones, d'on venien, on estaven. Diguéssim que doncs, aquest va ser doncs, el nostre procés de catalogació. No únicament saber la quantitat exacta de fotografies que hi havia en el fons, sinó també aportar el màxim d'informació possible de totes les fotografies que hi havia. La part central jo diria que era el camp estrictament de descripció, que era la part més objectiva, igual del que tu veies en una fotografia, sense marge a interpretacions. I la part més interessant i principal, jo crec, d'aquesta feina és la part del que és el camp d'abstract. No sé si ja en parlarem després, però és on està la part de recerca sobre qui era aquesta persona o quina plaça és aquesta o d'on era aquesta persona, on vivia, quants anys tenia, la part central de centrar-se en els informants, no? La gent que portava cançons. Cada foto era un repte. Si n'hi havia, clar, si es dona el cas, com deia la Júlia abans, si n'hi havia un revers amb unes mínimes dades d'aquella persona, d'aquell informant, i també existia una memòria d'aquesta missió, tu podies arribar a trobar aquesta persona a les memòries amb tota la informació, a part del seu nom, tota la informació en referència a aquesta persona molt més detallada. Les memòries eren les memòries. Ja, sí, memòries de la missió. Eren com uns diaris de camp que cada missió escrivia. Doncs. I diuen que en aquests diaris doncs, apareixien totes la majoria de persones que hi havia a les fotografies. I que, en relació al que preguntaves abans, aquí és gràcies al Parmesot que és fàcil trobar això perquè és la tasca que va estar fent durant molts anys, que va ser continuar aquesta edició dels materials que ja s'havien començat a editar abans. Els tres primers es van fer abans de la guerra i ell el que va fer és resumir, o sigui, publicar totes les memòries de les missions de recerca i una selecta de les cançons d'aquestes missions per tal que, tot i que no estigués tot catalogat i el detall, explicat el detall, sí que fos més fàcil moure's dins de l'obra del cançoner. I nosaltres, sort que hem tingut això, perquè al final el que fèiem era això, veiem un revers, veiem un nom o un poble i podíem anar a l'índex de la missió que sabíem que pertanyia a aquesta fotografia i a partir de l'índex onomàstic i toponímic podíem ubicar la persona. Els casos més difícils, els casos més difícils era quan no teníem cap nom ni cap referència, no teníem res. Que podíem descobrir potser la torre d'un campanar, sí, un poble concret i anar al poble aquell. I llavors potser trobar aquesta torre, potser trobar aquesta persona que apareixia al costat d'aquesta torre, perquè aquell dia concret aquella persona va anar a fer-se aquella fotografia en aquella torre. O sigui que moltes vegades no només teníem els revers amb els noms, sinó que moltes vegades també havien de fer aquest procés d'investigació d'averiguar qui era a partir d'elements elements aliens a la pròpia persona. Pues si teníem un nom o alguna referència menys específica, llegir-te la memòria, que és superinteressant, i anar veient on, si ho podies fer quadrar en algun lloc, si podies acabar identificant la persona o el moment en el que es va fer aquella fotografia. També per ubicar-ho en un dia concret. I en relació a això, no? També és interessant, amb això que dèiem de les tres sèries, on les fotografies estan repartides en tres sèries, aquestes repetides que ens trobàvem moltes vegades, ens passava que, jo què sé, per exemple, vam començar amb la sèrie F. I a la sèrie F a vegades ens trobàvem una fotografia, com aquesta que tinc aquí, que no sé si... Aquesta d'aquí és de la sèrie F. Aquí ja veiem
a Lluís Maria Millet, a Joan Tomàs i a un informant, que és Manuel Saurí. Això és el Far d'Empordà. I aquesta fotografia la vam veure a la sèrie F i en un principi no teníem cap informació, no hi havia cap revers o res que ens donés informació sobre això. Més tard vam veure que la sèrie C, que la vam fer posteriorment a la sèrie F, allà hi havia la mateixa fotografia i altres fotografies d'aquest informant, que això és una composició, eh? No és que sigui així, però ho hem fet perquè es pugui veure, on aquí sí que ja tenim un revers, on posa Manuel Saurí, dit el Saurí del Far. I això ja ens donava informació, identificàvem la persona d'aquesta fotografia de la sèrie F, que no teníem informació, i a partir de la informació de la sèrie C, d'altres fotografies, podíem acabar sabent qui eren. O sigui, com diferents situacions que ens ajudaven al final a saber de qui estàvem, qui teníem la fotografia davant. Podem dir que el 85% de les persones que hi ha a les fotografies les hem pogut trobar. Totes no. Ja no hi ha hagut un gruix que tampoc hem pogut. Però perquè no teníem més informació amb la qual poder treballar. No teníem noms, no teníem alguna localització concreta i això dificultava molt. I tampoc volíem doncs, dir que aquesta persona es deia així quan no ho seríem al 100%. Ah, això és un altre problema que ens hem trobat, no? La por a batejar algú. Sí. Tant perquè a vegades ens trobàvem que les memòries posava un nom i el recull de cançons en posava un altre i al revers de la fotografia en posava un altre o alguna lletra diferent o... Tot això ens ha portat a discussió. Que en lloc de dir-se de Joan es digués, no sé, Jan, sí, per exemple. Sí. I també hi ha aquest problema que deia l'Òscar, apareix molt amb les fotografies grupals de les quals no podem identificar quanta o quina d'aquella gent eren informants que havien cantat. Sí, per exemple, a Mallorca, per exemple, moltes, en Baltasar Samper, que fou el missioner que va anar moltes vegades a Mallorca, doncs ell feia moltes fotografies a talles de brodadores, talles de cosidores, i clar, doncs a la memòria posava que havia anat a aquest taller i que havia conegut a X persones. Però després de la fotografia no podien concretar qui era concretament aquesta persona. Llavors, bueno, nosaltres posàvem que en aquesta fotografia apareixien aquestes persones, però no podien concretar qui era. Exacte. Però aquesta també és la gràcia de tenir-ho a calaix i que sigui accessible ara, que també és la intenció de que això s'hagi fet, que la gent pugui identificar, perquè encara estem a temps de que es pugui identificar. Exacte, sí. O espais, no només persones, espais que tampoc hem pogut identificar. Sí. Això està especificat a calaix. A cada fotografia hi ha un correu on la gent es pot posar en contacte per notificar. Per acabar de completar la informació. Exacte, clar. Sí. I també s'ha de dir que moltes persones que apareixen a les memòries després no van ser fotografiades. Això també s'ha de dir. O sigui, no tots els informants els tenim fotografiats. Això també és important. O sigui, perquè molta gent tampoc volia fer-se fotografies. O també perquè no totes les missions conserven fotografies. No tots els missioners utilitzaven la fotografia. Però és bonic veure com es relacionen les fotografies amb les memòries i també amb els reculls de cançons. Perquè a vegades la informació que abans no ho hem dit, si no la podíem trobar a la memòria, donant el cas que aquella missió no tenia memòria, que hi ha missions que no tenien memòria, o perquè simplement no es parlava d'aquella persona al detall, a la memòria, a vegades trobàvem la informació a la cançó. És a dir, a la transcripció de la cançó, al final, hi havia el nom de l'informant i a vegades una petita descripció de qui era aquesta persona. Això també... També això que diu la Júlia és realment molt bonic seguir les memòries i alhora veure les fotografies de la gent fotografiada de les quals la memòria t'està parlant i de tant veure'ls i tant saber d'ells hi ha moments que inclús et sembla que els has despertat i que estan vius, no? I et fan sentir molt a prop sobre qui són, sobre qui eren, inclús què sentien, no? Per les expressions que veus, per les descripcions que vas llegint. Diferències entre missioners. Quan vam començar el procés de catalogació ens va cridar l'atenció a una cosa en especial que era
que no hi havia, així com en la vessant musical hi havia un criteri de recollida de cançons molt més unificat i definit, en la vessant fotogràfica sí que s'havia dit que s'havien de redactar memòries i de fer fotos, però aquest discerniment no era tan precís i consensuat dins la metodologia. I el que això provoca, com hem dit abans, és que no totes les missions conservin fotografies. I en relació a aquest fet, també, el que passa és que apareixen moltes diferències entre els estils fotogràfics segons el missioner que efectuava la missió. Com he dit, és degut a la variabilitat de missioners i, per exemple, en el cas de les missions de Palmira Jaqueti, doncs, trobem, també fotografiava informants, però dona molta importància doncs, als paisatges o construccions com esglésies, tasques del moment com gent feinejant el camp. També trobem fotografies, però en canvi missions d'en Joan Tomàs trobem molta més importància a la fotografia dels informants, que sempre eren l'element central, sempre era l'element de principal interès, però sí que en Joan Tomàs doncs, també destaca com, per exemple, la Palmira. El tipus de fotografia que feien d'una persona era de cos sencer, mentre que en Joan Tomàs eren fotografies més aviat de tipus de retrat, no? De mig cos. També trobem fotografies de la vista dels pobles i de construccions, però en menor nombre. I en Baltasar Samper sí que acumula un gruix increïble de fotografies de retrat. A més, les de les illes criden molt l'atenció. Sí. I com deia abans l'Òscar, també acumula un gruix molt gran de fotografies grupals, com en aquest cas un taller de brodadores de Sant Llorenç d'Escardassar, d'agrupacions musicals, de festes, balls, etc. Cada missioner tenia... Segons els seus gustos i interessos, doncs veus col·leccions fotogràfiques amb grans contrastos. I al final ja arribàvem ara mateix, que ens podem equivocar, òbviament, però podem, més o menys, depenent de la foto, dir de qui és aquesta foto. Sí. Que això, clar, al final, després de veure tant la manera de fer de cada missioner, sí. També els missioners alguna vegada sortien a les fotografies, com aquesta que he ensenyat, que sí que surten. No acostumen a sortir molt, eh? No, Lamadas. Però... Aquí tenim Lamadas. Algunes, amb en Tomàs i Lamadas. Érem conscients que, l'element important que volíem fotografiar era informar. I ells eren uns... recollien, eren uns transmissors de la tradició. Tot i que sí que... En algunes missions concretes, veus, hi ha missions que costa de diferenciar, però, per exemple, quan en Tomàs i en Joan Amades anaven junts, és fàcil de veure qui dels dos duia la càmera, no? Perquè quan apareix algun dels dos fotografiat, normalment és Joan Amades, llavors se sap que el responsable de fotografia era en Joan Tomàs. En canvi, en les missions de Palmira Jaqueti, no està clar, sí que se sap que la Palmira era la principal responsable de les memòries, però... Perquè l'assignava. Sí, perquè a més és molt descriptiva i és un caràcter de cosa poètica al·lucinant. Però sí que tant ella com el seu company, l'Enric Daust, i posteriorment la seva companya, la Mercè Porta, duien la càmera. En canvi, en el cas de Baltasar Samper sabem que era ell qui jugava amb la càmera, també. Realment els missioners, no, ja et dic, com he dit abans, no apareixen gaire. No apareixen gaire. Però sí que es van encarregar de documentar aquests moments de recollida de cançons. La majoria de vegades que apareixen els missioners és per mostrar com feien les tasques. Exacte. Aquesta fotografia, per exemple, és com un exemple molt... Sí, és molt és molt paradigmàtic, sí, sí. Estan recollint. De veure com funcionava. Almenys estaven recollint. Sí. Un apuntava la lletra i la lletra i l'altre la música. Aquí era per Palmira Jaqueti, també. I veus el que recull la lletra escrivint en màquina d'escriure i la persona que s'encarregava de la música doncs, estava en paper i boli. Sí. Ara, que parlàvem de les fotografies, em fixava que, per exemple, aquestes d'aquí, les del Saurí d'abans, que no sé si es veu, però
està impresa en una postal. O sigui, el revers de la fotografia és una postal. Això ens hem trobat moltíssim, que ens va cridar molt l'atenció al principi, perquè era estrany que la majoria de fotografies, sobretot a la sèrie C, estaven impreses en postals. En algun moment a les memòries havíem llegit que aquestes fotografies s'enviaven als informants com a mostra d'agraïment per haver col·laborat. I també segurament es deu a que, tot i que el gruix, o sigui, el fons de l'obra del cançoner està a l'abadia de Montserrat, els missioners segurament també tenien còpies personals de les fotografies, i de fet ho veiem perquè en els fons personals d'alguns d'aquests missioners hi ha fotografies de l'obra del cançoner. Llavors això ens indica que encara hi havia més còpies i que el fet que estigués en una postal pot voler dir que era una còpia. Realment és molt complicat confirmar quina és la fotografia original. En aquest sentit, és... La qualitat és boníssima, de les fotografies. Això és algo que ens va cridar molt l'atenció. Sí. I des de Calaix es veuen molt, molt bé. Les fotografies es veuen molt bé. Sí que hi ha, entre la sèrie F i la C, quan les trobem repetides, o a la mateixa sèrie F també, aquesta diferència de... Són fotografies diferents en aquest cas, però hi ha una de repetida aquesta a la sèrie F, que veiem aquesta diferència de tonalitat, no? Això és la sèrie F i això és la sèrie C. No sabem ben bé per què, però suposo que té relació amb el tema de les còpies. La vida quotidiana. Bé, doncs, analitzant el fons fotogràfic, un dels punts més rellevants gira entorn al gènere dels informants. I és que a partir del percentatge que s'extreu del recull de cançons i també de fotografies, podem parlar de la dona com a principal aportadora de cançons i com a total testimoni principal de la cançó popular, i una dona que majoritàriament és d'edat avançada, no? D'altra banda, també des del punt de vista etnogràfic criden l'atenció els oficis que surten representats, uns oficis que, gràcies als quals, si no fos per aquests oficis, moltes d'aquestes cançons que es van recollir no haguessin sobreviscut generació rere generació. I eren uns oficis que eren el mode de subsistència d'aquells països catalans i que avui dia la gran majoria s'han perdut. Trobem moltíssimes fotografies de, com dèiem abans, un altre cop de tallers de brodadores, tot i que les grans protagonistes són les que il·lustren feines del camp, com la batuda, la girada del blat. D'altra banda, també crida molt l'atenció el tema de les indumentàries. En la gent gran, sobretot, crida molt l'atenció la moda austera, diria jo. Les dones sovint amb un mocador al cap i els homes amb faixa i barretina o boina. D'altra banda, també crida l'atenció algunes missions, noies joves amb els cabells molt ben pentinats, i també a nivell de vestuari, el vestuari de les illes, de certes zones geogràfiques, però en concret de les illes, veiem com és bastant més extremat que la resta dels països catalans. Això, per exemple, és el vestit tradicional de pagesa de les Balears, que avui dia encara s'utilitza. Que llavors potser era el vestit de dia de cada dia? No ho crec, això sí que... No crec que no sigui. O van fer vestit per la fotografia? Però sí que són... Bueno, però moltes vegades molts informants es posaven guapos per la fotografia. Potser en aquest cas, per exemple, li van dir... La mateixa informant va oferir-se a mostrar el seu vestit. Però això, a les illes crida molt l'atenció també de vestits amb estampats, que la resta tot són vestits foscos, normalment, i a les illes vestits més curts també, i més per aquell moment, crida molt l'atenció. Jo ara estava mirant aquí les fotografies que tinc, que es veu les diferents maneres en les que si ens trobàvem informació a la fotografia, de quines maneres ens ho trobàvem. Per exemple, aquí
A veure si es veu. Això són fotografies de la sèrie C, que si es veu que això és el full, que segurament està numerat. Aquí hi ha un 157 i això vol dir que segurament formava part de la memòria. I el que deia abans, la fotografia estava enganxada al paper i aquí té un peu de fotografia, però això està integrat a la memòria. La sèrie F, en canvi, aquí sí que són fotografies que no anaven integrades a la memòria i aquí, en canvi, el que ens trobem a baix de tot, nosaltres el que vam interpretar és que estava escrit directament al negatiu, perquè és bastant curiós com queda amb la imatge, és com que brilla i segurament és que s'havia escrit directament al negatiu. I això també és de la sèrie F, que és una postal, com el que dèiem abans. Això és la fotografia i el revers és aquest, que és la postal, que això és a Mallorca, d'allò. És del 32, aquesta fotografia. I aquí també es veu els diferents tons del paper de la fotografia. Un to més sèpia, un to més blanc i negre. Ens trobem diferents maneres. El calaix. Com dèiem, l'objectiu era que acabéssim a calaix, publicades. Calaix és un repositori, un dipòsit digital dissenyat amb l'objectiu d'emmagatzemar, preservar i facilitar l'accés als materials del Departament de Cultura, promogut per i gestionat per la Direcció General de Patrimoni Cultural. Aleshores, com deia l'Òscar, l'objectiu era que les fotografies acabessin allà, per tal que siguin consultables a tothom i també, molt important el que deia la Júlia, que la gent, si veu alguna fotografia de la qual no hi ha informació perquè no hem pogut, a partir de les memòries, aconseguir fer una recerca completa o inclús que hi ha informació errònia, que això pot passar, que ens ajudin a completar-la i que no, ja ho veuran, hi ha el mail de la Direcció General allà per posar-se en contacte i ajudar en aquesta tasca d'identificació de tots aquests espais i persones. Clar, que això és molt important perquè, és a dir, el fet de poder compartir les fotografies a través d'internet és una eina que dona moltes facilitats pels investigadors, perquè actualment no hi havia cap, aquestes fotografies no estaven penjades. Aleshores, l'única manera de poder arribar a consultar-les era a través de posar-se en contacte amb la Direcció General, demanar una consulta i a partir d'aquesta consulta doncs llavors ja facilitar el material. Però ara no, ara eliminem aquest intermediari. Ara simplement pots entrar a internet i cercar exactament el que busques. A partir de tens uns cercadors i pots cercar a partir de les missions, a partir dels missioners o a partir dels jocs. I llavors qualsevol persona, en qualsevol moment, doncs... Els cercadors són aquests tres, els cercadors? No, bueno, diuen que hi ha com diferents grups de cercadors. Yeah. Llavors, doncs, pots escollir una missió que es va dur a terme a Torà, per exemple. I pots buscar, en el cercador, pots buscar, pots Torà. Sí. I doncs surten aquelles fotografies que tinguin com la paraula clau, doncs Torà. I ja dic, doncs, és el que deia, doncs, eliminem l'intermediari de que no fa falta doncs, venir aquí a consultar-les. No, clar, és un canvi brutal. De... Simplement entres a internet i ja està. I d'una manera molt fàcil, doncs això, alguns escrivients diguin aquesta no és la Pepita, es deia Francisca i era de tal, que ja, no era d'aquí. Que ja ens ha passat. Sí, ja... Que ja ens ha passat, que ja... Ara... Ja us ha passat. Sí, ja ens ha passat, sí, ja... Bueno, no sé si va ser un nom d'una persona o no recordo ara. Ah, sí. Crec que vam posar un nom a una persona, a un informant, i perquè havíem fet tot el procés d'investigació sí. I llavors aquesta persona doncs, ens va escriure un correu i ens va dir escolta, que aquesta persona no és aquesta. I llavors vam trobar que a les memòries doncs, hi havia com un error. I llavors doncs, vam poder corregir i dir-li, com deia abans en Quim, que vam batejar la persona de forma errònia i ara té el seu nom correcte. I bueno, dir per suposat que ho hem intentat fer amb tot el carinyo del món i aquests errors som responsables, no? Però són fruit també de tota la selva que és aquest fons de l'obra del cançoner i del que explicava abans la Júlia.
de com s'ha mogut d'un lloc a l'altre, s'han perdut traçabilitat, després s'ha recuperat. Conclusions. La fotografia, l'obra del cançoner, ens mostra d'una manera absolutament transparent tots aquests informants, totes aquestes persones, les situacions en les que vivien, totes aquestes ubicacions, però també ens mostren d'una manera molt real com es duien a terme aquestes tasques de recollida i, per tant, veure que la fotografia, l'obra del cançoner, no només opera com a record de tota aquesta gent i d'aquests pobles, és molt important, sinó que és un total testimoni visual d'aquestes tasques de recollida, cosa que valoro amb molta importància. Sí, i ja mirant una mica més cap al futur, que al final el que nosaltres hem fet amb les fotografies és el que s'haurà d'acabar fent i el que es vol acabar fent amb tot el material de l'obra. És a dir, aquesta catalogació, el detall, anant a identificar-ho tot i a relacionar-ho tot, però al final l'objectiu és que això es pugui fer amb tot i que de la mateixa manera que tu pots buscar una fotografia i identificar la persona, puguis veure les cançons que va portar aquella persona i la informació i la part de la memòria en la que es parla d'aquella persona, el dia que es va estar amb aquella persona. Clar, això és molt lent, perquè només documents musicals n'hi ha uns 40.000. Sí, són molts anys i si la fotografia, que no era el lloc central, ja n'hi ha 7.160, que s'està fent, la Pilar López, que és etnomusicòloga, porta molts anys fent-ho i s'està fent, però clar, és una tasca que necessita moltíssim... Sí, però també està bé això, que suposo que en la mesura que la gent vagi coneixent més el projecte de l'obra i es vagi interessant més i també hi hagi més interès en les consultes, que ja n'hi ha moltes de consultes sobre l'obra del cançoner, això podrà anar agafant forma i al final les fotografies és un primer pas, així que està molt bé. La publicació d'aquestes fotos online i consultable s'ha fet en el marc de l'any commemoratiu de l'obra del cançoner, que recentment es va fer la cloenda a finals d'abril. I clar, i diguéssim que aquesta activitat doncs anava dins d'altres moltes que s'han fet durant tot aquest any i que doncs que sí, ens fa feliç el fet d'haver aportat aquesta, la nostra petita aportació dins de totes aquestes activitats i que són activitats que no només es fan en aquest any, sinó que durant. No és una cosa que s'hagi de fer exclusivament per aquest centenari. No ha d'acabar aquí. Clar, exacte. El material de l'obra del cançoner és un material que es pot reaprofitar, es pot reutilitzar, i són coses que per estudiosos, per investigacions, per als propis músics, és un material molt interessant i que doncs, diguéssim que doncs, ens agradaria que arribés a molta gent i que molta gent el pogués utilitzar. Idea original, Josep Albà, Toni Serés. Coordinació, Josep Albà, Rosa Maria Canela, Toni Serés. Realització, Cromàtic Produccions. Generalitat de Catalunya, Departament de Cultura.